El cercle perfecte de la natura. La seva manera d'autogestionar-se. Durant aquest confinament hem vist el retorn de l'aigua transparent als rius, la llibertat de la fauna, l'exuberància de la flora. Nosaltres ens hem quedat a casa i la natura ha fet el seu camí sense nosaltres, perquè ella no ens necessita. Però nosaltres a ella sí, i molt. Una natura sana és una població sana. És per això que és urgent posar al davant de tot de la nostra agenda la conservació de la natura. I aquesta prioritat l'han entès molt bé els finalistes del Premi BBVA a la innovació en sostenibilitat mediambiental per a pimes. La preservació del medi ambient ha estat l'eix vertebrador dels seus projectes. És el que tots tenen en comú i és el que, juntament amb la innovació, ha valorat positivament el jurat. La natura ens regala exemples com el de la simbiosi, que en grec vol dir viure junts, on d'una relació entre dos organismes en surten beneficiats tots dos o un de sol. Aquest principi ha servit d'inspiració a simbiosi industrial. Imaginem-nos que per una banda tenim una empresa que genera un residu i per l'altra una empresa que necessita habitualment aquest residu com a matèria primera. Només falta que algú els posi en contacte, oi? Doncs aquí és on entra la plataforma Syner. Syner és una plataforma que identifica potencials sinergies entre empreses. Trobem els residus d'una empresa, es poden convertir en matèries primes d'una altra a través d'alguna tecnologia. Doncs aquesta plataforma el que identifica és amb quines empreses pots valoritzar-los i qui pot comprar-te'ls, no? Perquè pot necessitar-los. És a dir, que a través de Syner, codis i algoritmes comencen a treballar junts per teixir un ecosistema d'oferta i demanda, analitzant les empreses del territori i identificant possibles sinergies. El fet de juntar tots els casos d'èxits i codificar-los de manera que siguin totalment utilitzables per qualsevol empresa o conjunts d'empresa, això és un valor molt atractiu per qualsevol associació, municipi, empresa o grups empresarials que vulguin detectar amb qui poden tenir algun tipus de possibilitats en la millora de l'ús dels seus recursos. Això ens torna a portar al cercle inicial, del que aprenem aquesta manera de fer sostenible de l'economia circular. Com també és la manera de fer de la segona proposta que us volem presentar de la mà de Faixamata, una empresa agrícola i ramadera que s'ha embarcat en un projecte pilot de gestió i transformació dels seus propis purins. I és que Can Faixamata del porc ho aprofiten tot, fins i tot els seus residus, que els converteixen en adobs per a les seves terres i en beneficis econòmics. I el millor de tot és que estan donant solució a una de les grans preocupacions del nostre territori, l'eliminació no contaminant dels purins. Els ramaders tenim la necessitat d'eliminar els nostres residus de les granges i cal que eliminem el màxim de nitrats possibles per evitar la contaminació d'aqüífers i poder continuar amb la nostra activitat. I quan, a més, aquests residus transformats es fan servir per a l'agricultura, la terra torna a la terra. El nostre projecte consisteix en eliminar un 75% dels nitrats que tenim, nitrogen, fòsfor i potassa, que tenim als purins de les granges. Ens permet tractar-lo aquí a la pròpia planta i ens permet economitzar moltíssim el cost del tractament. Aquest sistema es vol implantar al nostre territori. Per això, Faixamata té aquest projecte pilot a Lleida perquè els ramaders puguin veure com funciona. El que està clar és que les grans explotacions que no facin aquest tipus de tractament no seran sostenibles. Hem convertit un residu en un benefici. Bravo! Una iniciativa més que beneficia el medi ambient i la butxaca. Els que també saben transformar residus en recursos són els impulsors d'Ainnova, la tercera de les propostes d'avui, que en aquest cas ens porta fins a Terrassa. Aquí han tingut dues brillants idees: transformar la calor residual de les indústries en energia neta i també crear sensors industrials que no necessiten bateries de liti. La tecnologia amb la que Ainnova es basa pretén revolucionar la indústria 4.0, digitalitzant qualsevol procés industrial amb tecnologies de comunicació de molt llarg abast i edge computing, sempre sense bateries.
les grans necessitats del liti, tant per les bateries de la indústria 4.0, així com del cotxe elèctric, estan portant als mercats internacionals d'extracció de matèries primes a nivells mai vistos. Això implica problemes ecològics, mediambientals per una banda, i després problemes d'abastiment de materials per crear aquestes bateries. Innovar amb aquest tipus de tecnologies permetrà simplificar i eliminar aquestes necessitats de bateries. Ara caldrà que les polítiques contra l'escalfament global també donin suport a aquestes iniciatives que lluiten per aconseguir energies netes. Nosaltres no només pretenem ajudar la indústria a reduir el seu impacte mediambiental, sinó que, a més, ho farem de forma que la indústria pugui guanyar diners. I parlant de diners, us heu plantejat mai el cost que implica mantenir un vehicle privat? Us imagineu tenir ben a prop un transport col·lectiu, sostenible, còmode, amb horaris flexibles i molt econòmic? Doncs a Shuttle han creat una plataforma per a la mobilitat eficient de les persones. Shuttle neix amb l'objectiu de reduir la dependència al cotxe privat. L'objectiu nostre és que en zones on en aquests moments no hi ha cap altra alternativa, existeixin maneres de moure's que siguin molt més respectuoses amb el medi ambient i, a més, ofereixin avantatges socials a persones que estan pràcticament aïllades o que tenen dependència dels seus familiars perquè els portin d'un lloc a l'altre. Els usuaris es descarreguen una aplicació, a continuació, quan tenen el seu perfil activat, introdueixen l'origen i la destinació a la que volen arribar i aquesta petició s'envia directament al nostre cervell central que selecciona quin és el conductor que farà aquell servei. Immediatament, en qüestió de dècimes de segon, aquest conductor rep la ruta i el lloc a continuació en el que ha d'anar a buscar amb el seu client. Vaja, quasi com tenir un xofer privat i amb el gran avantatge de no haver de pensar on aparcaràs. El sistema de distribució de mobilitat que hem creat nosaltres amb Shuttle està pensat perquè en un futur els vehicles siguin elèctrics, compartits, a demanda i, a més, siguin autònoms. Propera parada, Wolco, l'última proposta que us volem presentar i amb la que tots, absolutament tots, ens hi podem implicar de forma personal. L'arrodoniment solidari de Wolco és una nova eina de captació de fons socials que ens permet que qualsevol de nosaltres, quan anem a un establiment físic, puguem arrodonir l'import final de la nostra compra, donar aquests cèntims restants a una causa social cada vegada que paguem amb targeta de crèdit. El que fem és desenvolupar i implementar diferents mecanismes de donació en el món online, especialment en botigues de comerç electrònic. Durant aquesta etapa nosaltres confirmem i validem el sistema de les petites microdonacions realitzades en diferents moments recurrents del nostre dia a dia de forma senzilla, ràpida i sobretot transparent. Nosaltres creiem que tota la informació que es doni d'aquell projecte és clau per garantir que aquella persona doni de forma convençuda i torni a donar i això es converteixi en un fet superhabitual i recurrent del nostre dia a dia. I amb Wolco acabem el trajecte per aquestes 5 propostes innovadores i, sobretot, preocupades pel medi ambient. Tant que ofereixen solucions per restablir el cercle perfecte de la natura, perquè només amb l'impuls de l'economia circular que proposen les iniciatives que treballen per aconseguir un entorn saludable, tindrem un futur com a humanitat.